me demanes que és per jo el cap vermell, pues per jo el cap vermell, no sé com explicar-ho, però és, ja forma part de la meva vida quotidiana, perquè són molts els que llegim el cap vermell. Que pintura, jo som de la vieja escuela i m'aniria millor tenir-ho en paper i allò de que una hora o l'altra ho repasses. Però bueno, també entenc que la gent jove pues, li és molt més fàcil agafar el format digital i llegir-ho. Jo també ho faig, però enyor el paper. No, pues, ha estat una referència informativa dins Can de Pere, que des de la seva fundació pues, ha estat un punt d'informació, jo crec que important. El primer que faig cada vegada, cada dia, quan arribo a la feina, és entrar a Cap Vermell per veure la notícia del poble, a veure què ha passat, què no ha passat, com està el tema polític, el tema de la societat i demés, perquè me dóna tranquil·litat. Per mi és una manera de sentir-me de Cap de Pere estant lluny del poble. Però jo Cap Vermell és un punt d'informació. El que més m'agrada és que sempre està actualitzat i que van a dia a dia i me permet estar en el corrent de tot el que passa en el meu poble. Este és un diari que sol mirar. És un referent a nivell cultural, social, del poble de Can de Pere. Jo per mi Can de Pere no s'entén fora Cap Vermell. Can Vermell és el medi en el qual puc saber el dia a dia del poble, Can de Pere és el municipi, i el que més m'agrada és que estic al dia de les notícies, tant esportives, culturals i polítiques. La revista de Cap Vermell m'agrada molt, perquè ara que no visc en el meu poble, segueixo informada de tot. Una cosa que està constant en la meva vida. Jo tinc 50 anys i fa 40 anys que és Cap Vermell. O sigui que ha estat com un camí que sempre duia l'actualitat del poble. Per jo és una finestra cap a Cap de Pere. Aquesta revista permet a molta gent que no viu actualment en el nostre poble, com és el meu cas, estar informats de lo que passa dia a dia allà. A més, aquesta revista m'ha permès publicar el meu primer escrit sobre política. Aquí una revista digital que te parla del poble, de la gent del poble i de la cultura del poble. Pues para mí Cap Vermell es una revista independiente que pone lo que piensa, que a veces echamos en falta otros periódicos, otras revistas de aquí del pueblo que pues, tengan esta independencia y que puedan decir cada uno lo que quiera. Cap Vermell per jo forma part de la meva vida, és una revista que ara està molt, molt al dia, el que més m'agrada si m'ha dit és de la notícia. Per mi Cap Vermell és un sentiment, una manera de fer les coses, un tarannà, un pas important cap a la cultura del poble de Cap de Pere i un mitjà de comunicació excel·lent. Per jo Cap Vermell és un lligam amb el poble de Cap de Pere, me manté informada. Perquè Cap Vermell és un tros de Cap de Pere que traspassa les fronteres. És Cap Vermell és una informació, no una plataforma d'informació actualitzada de tot l'any. I jo el que més m'agrada és l'anuari de cada any. I les fotos. I les fotos també. Cap Vermell és una revista informativa del poble. Vos entrem moltes notícies que a vegades no sabem. Una referència de Cap de Pere és la premsa, la plana web on mirar dia sí, dia no, el que succeeix. És un mitjà per fomentar la cultura i és un mitjà també per crear sentiment de poble. El meu entorn familiar, que l'utilitza molt, i estan a les darreres notícies que passa a Cap de Pere. Sabeu del poble. Que per fi Cap de Pere té una plataforma on pot escriure i es pot publicar realment el que vol dir la gent, directament. Tu pots escriure una cosa i automàticament se pot donar a conèixer fora tocar cap paraula. Vale, a mí me gusta mucho el Cap de Pere, como hay muchas cosas muy interesantes para el público. I és una manera pues, idònia pues, de seguir el dia a dia i pues, una eina útil d'estar enganxat. Així, pues, quan un arriba,
els amics, quan xerren d'un tema, doncs tu ja vas enterat. El Cap Vermell és una revista que m'està informat al dia i superpuntual de tot el que passa en el municipi. Cap Vermell és una revista d'informació local que més o menys m'està al dia de les notícies. Ara, via digital. Per mi és el punt de contacte en Cap de Pere. És allà on hi trots informació, on conec totes les notícies, consells, allà on seguesc la rutina de les persones, la vida, com se diu, estat cultural o... no ho sé, és un poc el meu punt de contacte, jo no visc ara cap... És una manera d'informar-se sobre les novetats i actualitats del poble del municipi de Cap de Pere, fora entrar mai dins discussions ni baralles. Doncs un company de viatge. M'hi vaig embarcar quan tenia 11 anys, imagina't el temps que ha passat i les vivències que un ha viscut gràcies a Cap Vermell. La informació que dona del poble, tant de port, cultural, social, i també les denúncies, perquè moltes vegades la denúncia millora que se poden fer en el poble, no? I Pintura, el que més trobo a faltar, i crec que estaria bé Pintura de recuperar, és la secció de Maria per la cuina. Poc, però a vegades me torno un poc loca cercant la notícia que vull cercar, així que això seria una cosa a millorar, però per la resta és un diari que... El que Pintura li mancaria i seria un diversificar més notícies, més participació a Pintura d'altra gent diferent. Ja afegiria més informació a damunt la gent del poble. Per jo el que trobo a faltar del Cap Vermell és que tal vegada podríem fer enquestes demanant opinions al públic. El que milloraria del Cap Vermell, doncs milloraria el cercador, que a vegades no va tot lo bé que m'agradaria, o no és tan senzill com m'agradaria. I el que trobo a faltar, Pintura, estaria bé fer algun tipus d'entrevista, de qüestions locals i que la gent pogués votar, i també per integrar una mica, fer entrevistes a gent que no se coneix tant, a gent que no és coneguda. Què milloraria? Pot ser part de funcions que el vagin robant més cada punt. Poble, no? I què milloraria? Perquè ho fan tan bé que hi ha poca cosa a millorar, però bueno, jo crec que encara denunciar més les manques que falten en el poble. Per tot el més, pues, un xapó. Una feinada i que dureu molt d'any més. Més que canviar seria suggerir un algo a la directiva del Cap Vermell perquè els escrits que arriben per part dels lectors pues, fossin menys per criticar si hi ha basura a un racó, si hi ha un clot a un carrer o una farola fusa a un altre carrer, sinó que si s'informa i se demana que se solucioni aquests problemes, s'arreglen fora entrar dins cap discussió. I el que trobo a faltar és una mica més d'actualitat punyent sobre la política municipal i també és més participació dels joves. Pere, m'encanta aquesta coherència i aquest compromís amb la llengua i la cultura catalana. M'encanta la diversitat, tot el moviment i flexibilitat que ha tingut al llarg d'aquests anys. Per tant, no podria destacar una cosa en concret. M'agrada tot en general. I després, si afegiria o llevaria qualsevol cosa, me mantén el mateix. Vull dir, la vida són cicles, canvis, moviments... Jo crec que darrere hi ha un grup humà molt important que, com sempre, la feina de darrere no se veu, només se veu, diguem, la façana a lluir, i, per tant, bueno, agrair l'esforç a tota aquesta associació cultural que ho duit endavant aquest llegat de la nostra cultura, del nostre poble, i l'important és que en pogueu celebrar molts, no celebrar 40 i en poguen celebrar el mà. Jo penso que falta el dinó, li falta massa coses, ja hi ha molt. Millorar? No, a dir, sé la feina que hi pot haver darrere per tenir això en el dia i
no m'atreviria a demanar-hi més feines, així que endavant i enhorabona. Està celebrant el 40 aniversari, si mal no record, i per tant desig que mantingui 40 anys més al Manco. És molt d'any, que dura per almenys 40 anys més, i sabeu que des de Madrid teniu una seguidora fidel, una fan de Cap Vermell, a la que sempre, sempre, o sigui, la vostra tota informació me dona moltes alegries en el dia a dia madrileño meu. I res, que espero que sigui, que segueixin així molt d'any més i els hi enviï una forta ferrada. A tota aquesta gent que encara forma part del Cap Vermell anys i anys i sense cap benefici ni simplement per la satisfacció de fer-ho, i això és d'agrair. I ja està. Taia. Què és el Cap Vermell per tu? El Cap Vermell, allà, un lloc que hi ha entre Cal Ratllada i Canyamel. Una muntanya que n'hi ha les coves. Ah, molt bé.